Per a mantenir actualitzada la formació de les i els professionals, l'Hospital General de València ha organitzat una sèrie de sessions relacionades amb la prevenció de les úlceres per pressió. El que fem és obrir una aula com la d'avui, durant una hora, durant sis setmanes ho estem fent, sempre se dona la mateixa sessió formativa, o bé unes companyes que són enfermeres del propi hospital o bé jo en aquest cas. Donem opció a que n'hi hagi una major cobertura per tot el personal que vulgui vindre de l'hospital i també d'atenció primària. Cal recordar que el 95% de les úlceres per pressió es poden previndre i la formació és fonamental per evitar-les. A més, el tractament d'aquestes ferides suposen una important despesa sanitària. És un gasto molt important per a la seguretat social i sobretot en aquesta època en què hem de tindre una visió d'una economia sostenible, hem de prevenir sobretot aquest tipus d'úlceres perquè no s'equivoquem, són produïdes normalment per nosaltres, tenim hem d'estar de al voltant de tot el malalt perquè no apareguin aquestes úlceres. Existeixen molts factors de risc com l'edat, patir altres malalties cròniques com la diabetis, la nutrició, però també la higiene, els canvis posturals, etcètera. Para mejorar la prevención de estas heridas es necesario también contar con la colaboración de los familiares. Sobre todo que esta formación que damos a los profesionales, que la dirijan a los familiares que tienen a su cargo, pues pacientes encamados, pues para evitar, pues, con unos buenos cuidados en alimentación, en higiene y en movilización, que ese paciente no desarrolle úlceras por presión. Llevar y sabor, a y Sabo, evitar arruguesas y en sols, vigilar la pelle, controlar la nutrición, son algunas de las recomendaciones que fanes profesionales para evitar evitarles úlceras por presión.